Tu no has cantat mai. Una cançó. Només necessito preparar-me una cançó. L'Oreneta. Més familiar, sí. És el seu fill. Ja has sentit històries. Històries? Sobre què? Perquè has vingut, hi ha d'haver un motiu. Si no, ja te n'hauries anat, però no, tu segueixes aquí. Què vols? Riure't de mi?